Aprèn valencià amb Sergi. Avui parlem de l'accent. L'accent gràfic és el signe escrit sobre una lletra vocal amb el qual s'indica la síl·laba tònica de la paraula. En valencià hi ha dues classes d'accent gràfic, l'agut, que es col·loca sobre les vocals i, u, e o tancades, i l'accent greu, que es posa sobre la a, la e i la o obertes. S'accentuen gràficament les paraules següents. Les agudes acabades en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us, en, in. S'accentuen les paraules planes que no acaben en cap de les 12 terminacions indicades en l'apartat anterior. S'accentuen totes les estruíxoles.